En Miquel Jaume, de Vins Can Coleto, de Petra, fem agricultura ecològica. Volem parlar d'aquest vi, és un blanc de raïm negres, té quasi totes les varietats negres que nosaltres estem cultivant, Callet, Fogoneu, Manto Negro, Cabernet Sauvignon, Merlot, Shiraz i Monestrell. És un plaer tastar aquest vi a dins les seves vinyes, en allà on l'han vist néixer. És un vi que té un aroma molt fresc, tirant a cítric, i que és molt adequat en aquest estiu per tastar i beure a mitjan hora baixa, acompanyant qualsevol peix, una paraula. Anem a passar gust de beure vi. Bon.